Bon dia i bona hora. Vet aquí l'essencial de l'actualitat avui, divendres 24 de gener del 25. Un quart de galbes. Les notícies del dia amb Jordi Galbes. L'os de la música. La veritat és que no sé com podíem viure abans sense parlar de Donald Trump. Fa poques hores el president dels Estats Units ha anunciat al Fòrum Econòmic de Davos que cal invertir en els Estats Units, que cal que els rics del món inverteixin en Amèrica. Si no, en rebran les represàlies. Aquesta és l'estratègia de venda del president americà. Un president que acaba de rebre el primer advertiment seriós de la justícia americana. Un jutge li acaba de dir que no pot impedir la ciutadania per naixement, perquè aquesta ciutadania forma part, aquest dret a la ciutadania forma part de la Constitució dels Estats Units. Com s'havia pronosticat, ahir Sílvia Orriols, batllessa de Ripoll, va perdre la qüestió de confiança. Dels 17 regidors que té l'Ajuntament només compta amb 6, lluny de la majoria absoluta, per tant, no té prou vots per governar Ripoll. Però la batllessa i diputada ha reaccionat escandalitzada i ha parlat fins i tot de cop d'estat. Escandalosa també ha estat la reacció de Josep Miquel Arenas, més conegut com a Valtònic, que ha denunciat a través de la xarxa Xeix, l'antic Twitter, la conducta inacceptable de Toni Comín respecte als diners del Consell per la República. Mentre que el polític Comín afirma que les seves despeses estaven justificades, Valtònic l'ha contradit amb aquestes paraules bastant lapidàries. Ha dit textualment: he viscut 7 anys amb ell i si l'experiència pot servir d'ajuda, recomano allunyar-lo de qualsevol organització. El que ha sortit als mitjans de comunicació és només la punta de l'iceberg. Alguns podrien denunciar-ho, però en aquest país les responsabilitats només es demanen de portes enfora. Final de la citació. Sí, amics, estem envoltats, estem saturats de lladres i de coses pitjors. Són les 7:03 i Catalunya ja fa estona que treballa. La veritat és que el mètode de venda de Donald Trump és més vell que l'anar a peu. Si no fas el que jo vull, si actues en llibertat, doncs et tallo el coll. Aquest podria ser el resum més resumit de la seva actitud. Si voleu que els Estats Units no marxin de l'OTAN, doncs heu de gastar més en armament. Però no gastar-lo de qualsevol manera. No. L'heu de gastar en empreses americanes, perquè l'OTAN no només és una organització militar que se suposa protegeix a tots els membres que en formen part, no. També és un mercat captiu orientat a vendre els productes americans, els productes de les empreses privades americanes. Si no compres a casa meva, vinc a casa teva i et trenco els vidres. O faig alguna cosa pitjor. Donald Trump actua amb una agressivitat notable i probablement pot intimidar algunes persones. Algunes persones amb una situació de feblesa, però no a totes. El canceller alemany Scholz, que segons totes les enquestes no continuarà al capdavant de la principal economia de la Unió Europea i que probablement té més capacitat que d'altres de parlar, que ha demostrat el seu disgust de manera pública, perquè precisament la indústria alemanya està passant els moments més difícils dels darrers anys. L'economia alemanya té un problema gravíssim amb l'energia i té un problema gravíssim amb l'automoció, amb els cotxes.
precisament la indústria alemanya està passant un dels moments més difícils i no necessita que vingui Donald Trump a imposar-li coses. I és que, a més, els estats no compren. Compren els particulars, les empreses. Una cosa és la Xina, que és una dictadura i té una economia planificada. A la Xina sí que li pots dir compra'm això o compra'm allò. Però clar, en el mercat francès o en el mercat italià, qui compra és l'empresari depenent de l'oferta i de la demanda. I no fa cas del que digui el govern. Només faltaria. Donald Trump va dir ahir a Davos amb un aplom realment admirable. El meu missatge a totes les empreses del món és senzill. Vinguin a fabricar els seus productes als Estats Units i gaudiran d'alguns dels impostos més baixos del món. Però si no produeixen els seus productes als Estats Units, cosa a la que tenen tot el dret, aleshores simplement hauran de pagar drets de duana. Final de la citació. Com si la desindustrialització dels Estats Units fos responsabilitat dels empresaris del planeta, com si els problemes econòmics dels ciutadans dels Estats Units els haguessin de resoldre les principals empreses del món reunides a Davos. No? Qui ha de resoldre els problemes de l'economia americana és el president dels Estats Units. Alguns assistents al fòrum de Davos han estat molt contundents en els comentaris fets lluny dels micros. Un important industrial, de qui no ha transcentit el nom, va afirmar ahir que Trump té plantejaments econòmics molt infantils. Es nota que només coneix l'economia condicionada per la política, que li fa por la lliure competència i les oscil·lacions del mercat. No crec que el seu plantejament tingui cap mena d'èxit. Veurem com evolucionen les coses. Trump ha estat també molt dur amb Mèxic, però també amb el Canadà, un país amb el que el Regne Unit, el principat aliat dels Estats Units, té uns lligats molt importants. És una de les característiques de Trump. Té bones relacions, almenys formals, amb Rússia, amb Corea del Nord, té bones relacions amb els països amb els que se suposa que no hauria de tenir bones relacions, i en canvi amb els aliats més fidels, no hi ha aliat més fidel dels Estats Units que és el Regne Unit, doncs els tracta molt malament. Atacar el Canadà és atacar el Regne Unit. I en part també és atacar França per la minoria francòfona del Quebec. França no té cap protagonisme avui dia en l'escena internacional. Són un país molt minvant i sense importància, però no oblidem que encara és un important fabricant d'armes. Donald Trump va dir ahir que els Estats Units no necessiten el petroli, el gas, els automòbils ni la fusta del Canadà. I ha tornat a repetir que estaria molt bé que el Canadà es converteix en l'estat número 52 dels Estats Units. La pressió, la propaganda, la insistència, la intimidació. L'amenaça és el seu sistema. Fixeu-vos, una altra qüestió, una altra notícia. Califòrnia està lluitant contra els focs. Quina ha estat la reacció del president dels Estats Units? Doncs Trump amenaça Califòrnia a deixar-la sense diners perquè pugui fer front als incendis. Culpa al governador Newsom sobre la gestió de l'aigua i sobre aquests incendis tan terribles que estan tenint a Califòrnia. Toni Comín diu que no té cap problema en jurar la Constitució espanyola per ocupar el seu escó d'Estrasburg. El que no vol és anar a la presó. És a dir, que si no el fiquen a la garjola, ell no té cap problema en jurar la Constitució espanyola. Perquè ell el que vol és jurar la Constitució perquè el deixin ser diputat i guanyar els aproximadament 10-12.000 euros que cobra un diputat al mes. Aquest és
al centre de la qüestió. Un polític que havia estat la mà dreta de Carles Puigdemont, que havia estat el número 2 en la seva candidatura europea, i que ara que Puigdemont ha renunciat a continuar en el Parlament Europeu, se'n desentén de Toni Comín. Com si Toni Comín no hagués estat el candidat gràcies a Carles Puigdemont. El nivell de corrupció i de falta de responsabilitat que està tenint el president Puigdemont i en general el grup polític de Junts és vergonyós. Si amb això esperen reconciliar-se amb el seu electorat, si amb això esperen que la gent els torni a votar, encara hi ha gent al Consell per la República que pensa que és un organisme que pot servir d'alguna cosa, com tantes altres, com Òmnium, com l'ANC. Quan deixem parlar la gent de l'ANC no estan d'acord amb el sermón ni amb l'orientació que els hi dona Lluís Llach, que el van posar allà perquè fes de pastor de les ovelles. Realment el processisme està arribant a uns graus inacceptables de vergonya, d'incompetència, de corrupció, realment inacceptables. I d'això se'n beneficia indiscutiblement doncs, les formacions que competeixen, per exemple, l'Aliança Catalana. Ahir a Ripoll, Orriols va fer un discurs dient que la seva qüestió de confiança no havia durat pas 8 segons. Sí, va ser vergonyós la independència dels 8 segons. I la major part de les crítiques que fa Sílvia Orriols contra Junts, contra Esquerra, contra la CUP, té tota la raó. És inacceptable el que ha passat i el que continua passant en aquests partits. Però quan en un ajuntament hi ha 17 regidors i només en tens 6 de 17 i ets el grup més votat però no tens la majoria absoluta, doncs t'has d'entendre amb els altres. No t'hi vols entendre? Doncs els altres tenen tot el dret a no entendre's amb tu. Aquest és el joc de la democràcia. I no s'hi val intimidar la gent, una mica com fa Trump. Perquè ahir Orriols va parlar de cop d'estat. No, els cops d'estat es fan amb armes, no amb vots. Barrejar els vots amb les armes és una cosa que fan els guàrdies civils del 1 d'octubre. Aquests són els que parlen que diuen que la nostra votació del 1 d'octubre va ser un cop d'estat. No va ser un cop d'estat. Va ser una votació democràtica. I que quan no tens la majoria, doncs no la tens. Per què ha proposat, s'ha sotmès a aquesta qüestió de confiança? Doncs perquè hi ha un mecanisme legal que diu que si en 30 dies l'oposició, és a dir, tots els altres, els 11 altres, no es posen d'acord, doncs Sílvia Orriols continuarà en el càrrec i els pressupostos quedaran automàticament aprovats. Per tant, és una estratègia que serveix perquè pugui continuar el que queda de la legislatura municipal. I fa molt bé en presentar-se a això, a la qüestió de confiança. Però no pot exigir amb menys del 20% dels vots. El que no pot exigir és que tots els altres li facin cas perquè ella vulgui. Sí, els altres partits són uns partits corruptes, sí, completament d'acord. Infames, indecents, sí.
Però el que no es pot fer és actuar d'una manera infame i indecent perquè els altres també ho són. Sílvia Orriols ha d'entendre que el joc democràtic té unes normes, té unes regles. I si ets bo per ser l'alcaldessa, perquè la bellesa, perquè has tingut els vots per arribar a ser alcalde, també has de saber tenir els vots per aconseguir les majories que et permetin aprovar els pressupostos. No et vols entendre amb aquests partits polítics? Molt bé. Fes el que fan els partits independentistes de veritat, que és no participar de les institucions colonials, no participar del Parlament de Catalunya, no participar de l'Ajuntament, no participar a la Diputació, no participar al Consell Comarcal. Ah, amic! Per què participes? Home, perquè d'allà mengen els teus polítics, mengen els teus diputats, mengen d'aquí. Som tots molt purs, però també cobren a final de mes. No es pot aconseguir la independència. No s'aconseguirà mai la independència mentre els polítics que diuen que volen la independència cobren a final de mes del pressupost que ve de Madrid. Duros a 4 pessetes, no. Sopars de duros, no. En fi, amics i amigues, són les 7:16 i la previsió del temps per avui és que tenim un cel obert, un cel ras, sol a gairebé tot el mapa, un sol ple d'optimisme i de vida que ens escalfa tot el que pot. Aviat vindrà el mal temps, demà dissabte ja començarà, i dilluns i dimecres, però avui encara és avui i fa força bo algun núvol a la Catalunya interior, al Rosselló o al Maresme, però serà poca cosa. Vent de garbí, però vent sense exagerar, tampoc sense exagerar. La temperatura màxima la tenim prevista avui a Benicàssim, 22 graus, que no és precisament fred, 21 graus a la Costera, 20 a l'Horta de València, 19 a Pollença, Manacor i Girona, 18 a Alacant, Elda, Dénia, Palma, Millars, Tortosa, 17 graus a Peníscola, Eivissa, Menorca, Gandesa, Vilanova i a Barcelona, Cap i Calçal. 16 a Serrans, Morella, el Segrià, Tarragona i Reus, el Maresme, l'Empordà i l'Alguer, a Cerdanya, 15 graus a Manresa, 14 a Cervera i Solsona, 12 a Tremp, Ripoll i Perpinyà, la màxima més petita a Andorra la Vella, i la mínima més mínima de totes les mínimes, doncs allà mateix, a la capital andorrana, 1 grau sota 0. Aquest diumenge tindrem un nou episodi de Catalunya Zombi. Parlarem de la situació política d'Aliança Catalana i del que ha passat a Ripoll. Sílvia Orriols és un malson o és una solució? És la solució o és un perill? Tindrem un debat força interessant. Fins la setmana entrant, amigues i amics. No deixeu de marcar un m'agrada, si és el cas, i si voleu ajudar-nos a través de l'aixeta perquè puguem continuar aquí cada dia explicant-vos l'actualitat, estarà molt bé. Us diem el que no us diu ningú més i us diem sempre que ens en sortirem. Aquí em teniu, disconforme, malcontent, l'os de la música.